Auditoria SEO en 60 segons. Introdueixes una URL, la IA llegeix la pàgina, genera una checklist amb les millores SEO i crea tasques al teu gestor. Tens un SEO difús, llistes eternes i zero priorització? Ho arreglem en una automatització. Pas 1. Escanegem la URL. Títol i longitud, metadescripció i totes les etiquetes HTML. Pas 2. La IA crea una checklist de com a mínim 10 punts, amb prioritat per impacte i temps. Marca cada punt com a OK, a revisar o a corregir. Pas 3. Es creen les tasques i subtasques al teu gestor. Asana, ClickUp, Notion, Trello o el que utilitzis. S'assigna un responsable, una data i l'enllaç de la pàgina. I aquests són els passos per passar d'un caos difús a un pla amb responsabilitats i dates. T'agradaria veure un vídeo amb un exemple concret? Escriu SEO i el teu gestor de tasques als comentaris.